Moltes gràcies per convidar-me a estar aquest dematí amb vostès per parlar de temes que, com ho hem de fer amb un to crític, de vegades excessivament crític, no perquè un sigui especialment àcid, sinó perquè la realitat és la que és, doncs no sempre és una cosa especialment agradable. No? Però vaja, anem per feina i a veure si podem treure alguna cosa clara. Qualsevol de vostès, si ha de fer algun canvi a casa seva, doncs miraran per què volen fer aquest canvi. Si l'estructura de la casa permet posar una piscina amb jacuzzi, per exemple, al menjador, al millor permet, al millor no. Si poden fer un servei un sistema de glòries per escalfar i un sistema de panels refrigeradors per l'estiu, és ecològic, bo, sostenible, però que al millor el pis on viuen no ho permet. Doncs aquest primer estudi és el que no ha fet el legislador. Perquè no sabem per què vol canviar. Clar, si un fos un marcià que aterrés ara a la plaça Catalunya i el primer que li donem és l'exposició de motius de la llei orgànica 1/2015, diria marxo de seguida, aquest país és terrible, està ple de xoriços, de tios violents, de delinqüents. Clar, li hauríem de donar de seguida un segon paper que és sí però no. Miri vostè les estadístiques de delinqüència. La delinqüència fa 10 anys que baixa sostingudament cada any un 2-3%. Això acumulat quasi és un 20% i escaig respecte a fa 10 anys. A més, sortosament, la delinqüència que tenim no és una delinqüència violenta. Per exemple, Estocolm és 2,5 vegades més perillós que Barcelona. Estocolm, el paradís nòrdic. El paradís dels... Això no ho dic jo, ho diu les estadístiques europees, no? Que són els acumulants ben traficats de totes les estadístiques judicials i policials europees. Si anem a l'enquesta de victimització, amb la qual a Catalunya som pioners, fet per professors de la Universitat de Barcelona, òbviament, clar, no en va, som la primera universitat de Catalunya i per tant d'Espanya, amb molta diferència, els altres no els veiem. Veiem una polseguera, no els veiem els que venen darrere. Doncs l'enquesta de victimització diu el que diu, que la gent no pateix delictes. En canvi tenim una ràtio d'empresonament superior a la mitjana europea. Ahir precisament vaig estar mirant les últimes estadístiques, tenint 1/147 per 100.000. França, que és un país on el dret penal no és especialment fi, té 98. No 147, 98. Ja no parlo de països com podria ser els països escandinaus, Holanda o Islàndia, on allà jo crec que deuen importar delinqüents alguna vegada per tenir-ne alguna de les estadístiques. No? O sigui que és un país segur, és un país tranquil, és un país no violent i malgrat tot tenim una de les legislacions cada vegada més dura. O sigui, sembla que no es podia fer... Aquest és el primer tret de la reforma. Endureix fonamentalment les penes. Per què no ho sabem? Per què no ho sabem? Tenim delictes no violents castigat amb penes, per exemple, de fins 8 anys. Per exemple, algunes modalitats d'intrusió informàtica del 264 bis del Codi Penal, a l'apartat tercer. Fins 8 anys. Sense haver mogut el pèl a ningú. Que es podrà dir, bueno, és que això, a l'accés a sistemes informàtics pot tenir conseqüències, però és que per això hi ha altres delictes, hi ha el delicte d'estralls. Això seria un exemple. No? Per tant, és fonamentalment una reforma ideològica, és a dir, de punitivisme. Però és ideològica no només per això que es diu el dret penal d'enemic, punitivisme, legislació penal simbòlica, sinó perquè és el Codi Penal del 95, alguns no sé si, home, neixes tots el 95 segur, però no sé si se'n recorda ben bé del que passava, del que va passar l'any 95, és un Codi Penal que el Partit Popular va estar en contra. Perquè segons l'actual ambaixador d'Espanya a Londres, el senyor Federico Trillo, que llavors portaveu de Justícia, va dir que sortirien de les presons 13.000 persones.
van sortir 1.300, perquè el Codi Penal del 95, el dit Codi de Democràcia, és més dur que el Codi Franquista del 73. Per tant, no es va produir l'escarcel·lació massiva que s'amenaçava. Però és un delicte que potser perquè es deia Codi Penal de Democràcia o per altra cosa no els va agradar. Llavors han fet dues grans reformes. Una el 2003, la llei orgànica 15-2003, com a tret principal en matèria estrictament de penes, té que baixar les penes mínimes de 6 mesos a 3 mesos, cosa que després el Partit Socialista va fer seva. Vull dir, les culpes no només són d'uns, són de tots. Vull dir, aquí, les culpes són democràtiques, tothom és culpable. I jo em temo que això passarà, si hi ha canvi de govern, passarà exactament igual, malgrat que ningú ho va votar, però les coses queden. I aleshores ha acabat de rematar-ho el 2015 amb aquesta altra reforma que té aspectes realment molt, molt preocupants. Jo, en teoria, dos trets fonamentals. Un, aquesta fugida cap al dret penal. Problema penal que hi ha, problema social que hi ha, fem un article al Codi Penal. Surt un vídeo d'una senyora masturbant-se, fem el delicte de la senyora tal. Hi ha un pare que, o un senyor que mata amb una nena i després l'enterra, que és el que ha de fer un assassí, no deixar els cadàvers pel porall, fem un delicte també i canviem l'assassinat. Hem canviat l'assassinat, que no l'havíem canviat des del 1822. Hem canviat l'assassinat. Hem canviat l'homicidi. Ara tenim homicidi amb agreujants. Tot perquè són articles de telenotícies. Clar, per això dic que aquest marciano diria, aquests és que deuen tenir delinqüents en sèrie, si no es pot pujar ni l'ascensor, jo no baixo les escales del metro, em violaran, em robaran i em mataran al final. L'experiència demostra que no és així. Sí que hem tocat els delictes contra el patrimoni, contra la vida, contra la integritat, contra la seguretat de l'Estat. Hem posat ja el que es volia, la cadena perpètua als delictes de terrorisme, el delicte d'assassinat, que era el que es volia. Ja ho tenim tot. O sigui, tenim una fugida cap al dret penal, toqui o no toqui. I normalment, amb les lleis de la mà, no toca. Aviat ens anarem no als Estats Units, sinó a Mèxic, no? Que la pena, el segrest té una pena de 60 anys, per exemple, sense matar. Sí, el segrest té una pena de 60 anys, també, no? Una pena fàcil de complir. Dintre d'aquests trets que jo els he dit, que semblen aquests trets que semblen així com molt, molt, molt terrorífics, molt, molt greus, molt, com diria jo, molt, molt amenaçadors de la convivència, d'una convivència pacífica i per tant d'una recta administrativa de justícia a tots els nivells, des del funcionari de policia més humil del barri més pobre i més tranquil i més d'això, fins a l'últim magistrat del tribunal que vulguin, passant per tot el sistema de presons, d'arbitratge, de tot el que vulgui, tot que seria a l'aparell de justícia. Clar, és un aparell de justícia que es vol posar al servei d'una determinada ideologia, no de la convivència, i aquesta ideologia ahir la reflectia perfectament el ministre de Justícia, el que no va fer el Codi Penal, que està resumida amb el titular de l'entrevista del País. Los derechos para los ciudadanos decentes. Això és dret penal de l'enemic. A més, conté aquesta afirmació una contradicció lògica. Abans del judici jo sé qui és culpable. Per tant, com jo ja sé qui és culpable, abans del judici ja no li aplico els drets. Això és el que es diu literalment un prejudici. Això és un prejudici. És a dir, abans de començar el judici, allò que es deia en broma, no? passi el culpable que vamos a dictar sentència. Home, no, esperem, no? Ahir també un titular posava un diari: el pederasta de Ciudad Lineal. Home, no l'han jutjat, encara esperem. Encara, si més no, per cultura democràtica, esperem, no? Doncs aquesta ideologia terriblement conservadora i molt de Sálvame és la que impregna el Codi Penal. Clar, molt poc fina. És absolutament
predemocràtica, ademocràtica o antidemocràtica, agafin com vulguin. Però no pensem que el legislador ha entrat en una mena de tornado, el twister aquest de les pel·lícules de terror, no ha entrat en un... i que a tothom que agafi amb aquestes aspes o amb aquestes fulletes perfectament afilades el matxacarà. No. Perquè al costat d'un dret penal que és clarament defensiu, que té trets de dret penal de l'enemic, és a dir, tipus indeterminats, penes desproporcionades i enjudiciament selectiu, que serien els tres trets fonamentals del dret penal de l'enemic, que té com a conseqüència no reconèixer la condició humana de la persona que jutgem, tenim una cosa que a mi personalment m'interessa tant o més que el dret penal de l'enemic. És el dret penal de l'amic. És a dir, aquell dret penal que es fa per protegir els interessos. Si jo fos marxista clàssic diria de classe, però com ara això no es porta no puc dir, no diré dret penal de classe. No diré. No, que si jo fos un marxista clàssic, és que he dit la paraula... Ah, no, està encès, eh? He dit la paraula marxista i sap tot... S'ha espatllat, perdó, eh? Perdó, perdó. És que jo reconec de vegades que hi ha a l'horari infantil segons quines paraules no es poden dir. Bé, i torno a repetir, si jo fos marxista diria que és un dret penal de classe, classe pels meus. Però com no toca això ara, doncs tenim, hem fet un dret, bueno, hem fet un dret penal que és dret penal de l'amic, és a dir, per beneficiar una sèrie d'agents. Posaré una sèrie d'exemples, alguns d'ells contradictoris, perquè per fer malifeta s'ha de ser intel·ligent també. O sigui, no basta només la idea de fer malifetes, sinó que s'ha d'estructurar, s'ha de tenir un pla. No? I ho posaré amb exemples de dret penal de tots els dies. No us preocupin que no posaré exemples d'aquests delictes que hem de mirar el Codi Penal a veure què és, que surten només els temaris d'oposicions i ningú els ha vist caminant. Una cosa que passa tots els dies és que un delinqüent comet diversos delictes. Llavors tenim una cosa que diem concurs de delictes que en matèria d'execució penal planteja el tema de l'execució de les penes conjuntament, etcètera, aquest tipus de coses que són de tots els dies. Llavors, per primera vegada a la nostra història, el concurs real té un tractament, el concurs real, és a dir, un delicte construeix diverses accions construeixen diversos delictes. El cas de l'atracador, ahir vam tenir un cas, no? En una hora, en una destral, va atacar, em sembla, tres bancs o tres establiments, tres farmàcies, no ho sé, un concurs real de delictes. I el concurs medial, que és un concurs real de delictes, però que els delictes estan posats en relació mitja fi. Per primera vegada es trenca el tractament. Fins ara, el tractament era l'article 77.2 del Codi Penal, el delicte més greu en grau màxim, llevat del límit que pogués suposar la suma de les penes. Llavors, què fa el legislador ara? El delicte al concurs real considera les penes en abstracte. És a dir, la pena que toca, que mirem quin delicte al Codi Penal, mirem el català i diu pena, doncs, per exemple, l'homicidi, no? De 8 a 15 anys, la pena en abstracte. En canvi, pel concurs medial, les penes seran en concret. És a dir, ja quan l'hem de posar, la pena concreta que li toca a l'acusat. Jo em demano, quins són els delictes més abundants avui dia a concurs medial? No sento el ronron dels cervells. No sento, hem de pensar. La corrupció. Bampac. Prevaricació, són 4 o 5. Prevaricació, malversació, falsedat, frau, suborn, llavors hi ha delicte fiscal, blanqueig, però 4 o 5 van sempre en PAC. I això és un concurs medial de manual, és a dir, un delicte que fas la prevaricació,
trinco la pasta, faig una falsedat amb l'expedient, hi ha un suborn pel mig, normalment hi ha un frau a l'administració, normalment hi ha delicte fiscal i a lo millor també hi ha blanqueig. O sigui que el PAC entre 4 i 6 delictes, si no, que li demanin al senyor, com es diu aquest de Mallorca, tan simpàtic, aquest ara que té 32 peces obertes, l'expresident Matas, no? Aquest ens podria donar, podríem convidar un dia, fes un monogràfic de lo que és el delicte al concurs medial. És curiós que el concurs real, més aviat diguem-ne de l'atracador, del violent, del normal, té un règim. I després de 150 anys ens hem adonat que els delictes de coll blanc, que estan lligats, i avui dia el delicte de coll blanc més important que tenim és el delicte de corrupció, llavors, clar, no és el mateix calcular les penes en abstracte que calcular-les en concret. Els límits són més baixos, substancial més baixos. Si a sobre posem, per exemple, l'atenuant en alguns casos de reparació, perquè s'han retornat els diners, o si posem les dilacions indegudes, poden sortir unes penes que facin riure. I això, a més, amb una conseqüència, que tots aquells que s'estan jutjant ara i aquells que s'han jutjat tenen dret a la revisió. A partir del dia 1 veurem coses molt divertides, sense haver tocat les penes dels delictes. Fins i tot amb delictes s'han incrementat. Vull dir que ens esperen uns dies de... És que, clar, aquests titulars no són titulars de primera plana als diaris. Són titulars de lletra petita. Jo hi ha un llibre que vull fer però que no es pot fer, és impossible. Són notícies d'un sol dia. Aquestes són les importants. Només les notícies surten un dia, demà ja no surten. I en matèria jurídica i matèria econòmica en surten moltíssimes. Clar, òbviament no es pot fer aquest llibre, però seria molt interessant si es pogués fer. Ara vostès diran, no, és que clar, el doctor Queralt, doncs, és que els hi té mania i ara ha anat això de la corrupció i tot això. I no és veritat, ja amb la reforma del Codi Penal ja lluita contra la corrupció. És veritat, sí senyor, no els hi tinc mania, això no tinc mania a ningú, i a més és veritat que hi ha un esforç al Codi Penal per lluitar contra la corrupció. Tenim ara, abans teníem un article pel comís, ara l'hem canviat el nom, ara és de comís, són aquestes paraules que podríem estar hores i hores amb les acadèmies de la llengua, els diccionaris, el Pompeu Fabra i tot, per saber quina diferència entre comís o de comís, m'és igual, això els hi deixo als lingüistes que en saben d'aquest tema. I no, ara tenim un article, el 127, ara tenim 9, pàgina i mitja de BOE d'articles. Però, aquesta vida no hi ha roses sense espines, no hi ha una sola disposició que digui com es farà aquest comís. N'hi ha una sola disposició com entre les plantilles dels jutjats i de la policia per fer les investigacions patrimonials necessàries. Per tant, podíem fer no 8 articles nous pel comís, sinó 150 o 300, o fer una llei específica pel comís. Només s'al·ludeix amb les disposicions transitòries que reglamentàriament, això que li agrada tant a tots els governs, reglamentàriament, es regularà una oficina que no esmenta el Codi Penal, que no esmenta la reforma del Codi Penal, d'oficina de recuperació d'actius, que està esmentada només a les disposicions finals de la llei orgànica 1/2015, però no està al Codi Penal. Clar, això ve amb una altra cosa que ja és habitual a la nostra legislació, no d'ara, sinó, per exemple, el propi Codi Penal del 95, quan hi trobeixes penes noves, i em fico amb els temes vostres, sobretot el que són mides alternatives de tota mena, tots estem d'acord que s'ha de treure gent de la presó, que la presó no és el sistema més... En pas que qualsevol cosa que no sigui la presó costa diners. De fet, al final resultarà que no serà tan car, i potser ens estalviarem diners, però de moment posar un sistema de vigilància de mides alternatives, que la gent compleixi, però compleixi de veritat, no només allà que faci un parte, sinó que compleixi de veritat, que faci un seguiment, això requerim. Al Japó, aquest sistema, que seria el sistema de parol, per exemple, més o menys, per entendre'ns, ho fan voluntaris, tenen 70.000. És costós. Llavors ha creat un cos de voluntaris.
la major part són jubilats, però no necessàriament. Hi ha molta mestressa de casa, molt estudiant, també, els formen i diuen com han de fer el control d'aquesta gent que surt de la presó o que no ingressen a la presó, si té feina, si no té feina, que no... Clar, quan el Codi Penal diu que no freqüenti determinats establiments, per exemple, bars, com es fa això? No? S'ha de fer un seguiment, s'ha de fer un perfil d'aquesta persona, etcètera, etcètera. I això, clar, requereix una infraestructura, i les infraestructures costen diners. D'això no hi ha res, però després d'això, sobre això tornarem. En el qual aquí tenim dos clares mostres de dret penal de l'amic, que un magistrat de mi medio ja diu, no és dret penal de l'amic, és dret penal del recomendado. O sigui que ja, vull dir, és a dir, aparentment tinc un dret penal molt sever, dir que a més lluito contra les lacres de la societat, drogues, terrorisme, corrupció, a l'ordre més igual, però resulta que si avui té un problema a la societat, la paraula terrorisme busquem amb els últims 3 anys als diaris, amb una búsqueda a Google, quantes notícies hi ha de terrorisme. Canvi de corrupció, el buscador diu limite la búsqueda. Vull dir que el senyor Google ens ajuda molt amb aquestes coses, no? Senyor o senyora, no sabem si és senyor o senyora Google. Clar, amb la qual resulta que el que la legislació, que és conseqüència de la política criminal, és conseqüència del resta de les polítiques que té un govern, es dirigeix a afavorir amb uns o perjudicar amb uns altres. Vostès pensin que l'anterior ministre de Justícia, el precedent de l'actual, ho té enregistrat, ho podran trobar a Google també, si posen... Diu, una funció de los gobiernos és infligir dolor. O sigui, fan de dòmines ara els governs. Jo crec que és una cosa voluntària, com la castedat o això, cadascú vol les seves pràctiques sadomasoquistes, sabrà com les fa, no ha de contractar un ministre de Justícia o de qualsevol altra mena perquè faci... Però això està dit. Una de les funcions del govern és infligir dolor. I a fer que en algun cas ho fan. No? Després tenim alguns delictes que serien de dret penal de l'amic, però són de dret penal de l'amic, és a dir, més que dret penal de l'amic, són dret penal per fer amics. Vull dir, dintre del dret penal de l'amic, als profes ens agrada molt fer la taxonomia, fer classificacions. Llavors, dret penal de l'amic, estricto senso, oi que totes les classificacions posa? Estricto senso, quan ho veu, estricto senso queda bé, no? Després, dret penal de l'amic, però és per fer amics. Són aquells delictes que jo poso al Codi Penal per dir, veieu com estic al vostre favor? A veure si us han recordat de mi. Sobres no, per favor. Aleshores, tenim dos. Poso sempre exemples de tots els dies. No poso, vull procurar no posar exemples extravagants. Un és la disposició d'alarmes sobre les coses. No la protecció de les alarmes d'un establiment. Una casa, un establiment té una alarma, no, sinó les alarmes sobre les coses. Una camisa amb una botiga que porten aquell ferret que quan passes per... Doncs això ara serà un delicte que es posarà el delicte de furt amb la pena amb la seva meitat superior. O sigui que quan vagin amb una camisa procurin abans treure l'alarma. Per almenys que hi hagi el dubte si aquella camisa tenia o no tenia l'alarma. No? Bé, amb la qual cosa vostès han sentit parlar de la despenalització de les faltes, no? Que és mentida, perquè han passat a ser delicte, per tant, no s'ha despenalitzat, s'han criminalitzat, però vaja. Resulta que si una camisa val 50 euros, que abans era una falta, ara tindrà una, que abans era una multa que arribava fins als 2 mesos, ara tindrà com a mínim 2 mesos. Si posarà delicte menys greu de furt. I si l'objecte ja era un delicte, vull dir, agafem, per exemple,
una cadena de wifi, posem que val 500 euros o 600, i els aportem, doncs pot tenir més pena que si l'haguéssim robat. Sí, perquè clar, el robatori té la pena de 2 a 5 anys. Amb els casos de poca violència pot baixar un grau. I en canvi el furt tindrà la pena de 9 a 18 mesos. Per tant, un robatori podria tenir una pena d'un any i un furt una pena de 18 mesos. Això és fer amics. Això és fer amics. Clar, això a més envia un missatge equivocat. És més pràctic. És criminogen. Fer el delicte més greu que el delicte més barat. Parlo sempre de delictes tots els dies. Després tenim els delictes, el dret penal de l'amic, però què és delicte penal de l'amic? Que em surt el tret per la culata. Jo volia fer amics, però resulta que em faré enemics. Hi ha 2 exemples. Un s'ha promocionat moltíssim. S'ha ampliat. Hi ha una cosa que és constant a les reformes penals espanyoles. A cada reforma penal es toquen els delictes sexuals. Jo no sé què tenen els delictes sexuals, que a cada reforma es toquen. Per cert, repassant números, tenim una reforma cada 6 mesos en democràcia, les mateixes que sota el franquisme. És curiós, no? Cada 6 mesos hi ha reformes, algunes que són, que perquè s'ha signat un conveni internacional i s'ha posat la paraula, i tòxicos. Però és una reforma codi penal, totes valen, les de 250 articles i les de 2 articles. Però sota el franquisme teníem una reforma cada 6 mesos, dèiem, això és un disbarat, l'estabilitat que donen les dictadures és mentida, etcètera, etcètera. Amb la democràcia tenim una reforma també cada 6 mesos. Vull dir que algú s'ho hauria de fer mirar. I ara, si em permeten, una nota, perquè és que sembla que, vull dir, que quedi molt anti-PP. No, aquí repartim, ja dic, les culpes són democràtiques. A l'anterior govern socialista, a Madrid, va tenir 3 ministres de justícia. Si no recordo malament. Un va perdre els papers, era un ministre sense papers, almenys de cacera, no? Si no us en recordeu. Va. Doncs cada ministre va fer el seu projecte de codi penal. La diferència entre ells, en algun cas, els vaig comptar, era de 80 articles diferents, dintre el mateix govern. Això denota quina és la seriositat de la política criminal. O sigui, els gabinets que hi ha planificant. Per això quan diuen, no, és que tenim un estat, el gran germà, planifica i ens vol mal. No. És una coseta de fireta. Vull dir, dintre el mateix govern, 3 ministres diferents, 3 projectes de codi penal diferents, amb diferències essencials, 80 articles. Quan les reformes abasten un 150, un 200, 80 articles un 30%, Vull dir, no està malament. Continuem amb això. Doncs hem tocat el grooming. Sabeu què és el grooming, no? L'assetjament de menors via internet. Bé. Aleshores, aquest és un tema que també els nostres amics protestants del nord d'Europa els té preocupat molt. I aleshores han fet 2 directives, no una, 2 directives, tenint en compte que en matèria penal la Unió Europea no té competències, però si tot ha fet 2 directives, no pot fer tractats penals com s'hi va fer per la protecció dels interessos econòmics el 95, però ja no es pot tornar a fer, però hi ha sentència del Tribunal de Justícia de les Comunitats, i llavors fan directives. Les directives obliguen només els governs. I aleshores van intentar ampliar el grooming no només considerant el que podríem entendre com un assetjament, tenint en compte que estem davant de menors, etcètera, doncs, vull dir, des d'una certa posició de prepotència de la persona que els reclama, i vull dir, que els força una mica, sense ser violència, però aquella, diguem-ne, com una mena de violència moral. Bueno, llavors van voler ampliar això i van posar la demanda, el que en francès o en anglès és la solicitation o sol·licitació, és demanar formalment però sense cap mena d'imposició. Això, la sol·licitació o la solicitation,
són delictes que en algun cas la legislació anglosaxona porta temps, vull dir, no és d'ara. I llavors això es va voler estendre a tot el dret de la Unió. Es fa la directiva, hi ha reforma la directiva el 93, bueno, perdó, el 2011, la directiva és del 93 del 2011, i llavors la versió espanyola de la directiva posa embaucamiento. Us en recordeu de la porta, no? Que no los embauquen, segurament seria aquella època, i aleshores posa embaucamiento. Clar, embaucamiento i sol·licitud no té res a veure. Embaucamiento és enganyar, sol·licitant-ho. Llavors, a mi em va estranyar, a més, és un terme que jo no he vist mai utilitzat del dret penal espanyol, ni tan sols la jurisprudència, no s'utilitza la paraula embaucamiento per referir-se a engany, que era una paraula com molt planera. I aleshores em vaig a veure les versions, les altres versions lingüístiques. Llavors, en francès és sol·licitació, en anglès és solicitation, en alemany és contact aufnahme, és a dir, sol·licitar, en italià és adestamento, sol·licitar, o sigui que algú es va equivocar a l'hora de traduir la paraula. Això demostra que ningú es va donar compte durant el procediment, ni a l'elaboració de la directiva, ni a l'elaboració de la directiva, ni quan es va transposar i fer el Codi Penal. Amb la qual cosa volíem fer amics, volíem ampliar, perquè l'hem reduït. Perquè la paraula embaucamiento, per molt que li vulguem donar voltes, no pot ser una sol·licitud sense engany. A més, un engany normalment bastant ben muntat. O sigui, certa perfídia ja pel mig, no? Vull dir, és voler fer amics, és un dret penal de l'amic, però que ha sortit malament. L'altre és un tema que a mi em preocupa bastant més, perquè els menors estan bastant protegits, amb aquesta forma o no, els menors, diguem-ne, la indemnitat sexual dels menors de 13 anys està bastant protegida. Però això hem operat una despenalització. Fins ara el Codi Penal parlava de persones incapaces, si posa menors incapaços. Llavors, per una política d'aquestes polítiques d'eslògan de la políticament correcta, els incapaços primer eren minusvàlids, o eren invàlids, després minusvàlids, després incapaços, i ara el Codi Penal diu persones discapacitades necessitades d'especial atenció. Quan necessites 5 paraules per expressar una idea, s'ha de fer mirar, perquè l'assistent penal, si ha de tenir una cosa, és la certesa i l'encert a l'hora de dir les paraules. Què succeeix? Un discapacitat com Pistorius és una persona discapacitada de necessitat d'especial atenció? Un cec que fa ciclisme en pista o que juga al futbol? Un paralític que juga al bàsquet? A més, és campió olímpic? És una persona discapacitada de necessitat d'especial atenció? S'han volgut acostar al lobby, per altra part, legítim, de les persones amb discapacitats, i has ajustat el tret per la culata. Han reduït substancialment el radi d'acció d'aquelles persones a les que va adreçada la protecció penal. Per tant, avui dia, els discapacitats els han canviat el nom, però estan bastant menys protegits penalment amb tota mena de delictes. A més, hi ha una clàusula general a la llei orgànica 1/2015 que diu: nosaltres ho hem provocat canviar a tots els articles que hem tocat, però aquells que no hem tocat i que surti la paraula incapaç, ja no és incapaç, és persona discapacitada necessitat d'especial atenció. O sigui que si aquell article, jo que sé, el 225, que porta la paraula discapacitat, no l'han tocat directament, perquè no han reformat l'article 225, aquí sortirà així. O coi. Si han volgut fer amics, ja els sortirà el tret per la culata. Clar, i això, el que no es pot arreglar mitjançant una interpretació bastarda, és a dir, una interpretació contra l'Egem. Teníem al Codi del 95 un exemple, que ara ha desaparegut perquè s'ha derogat l'article, sortosament, que era a l'administració fraudulenta, que confonia depositaris amb depositants.
que no és el mateix depositant que depositari. Llavors algú volia, bueno, no, no, perdoni, jo puc estirar la A, la lletra A la puc fer majúscula, minúscula. Cos 8, 9, 11, 10, 12, 25. La puc fer amb negreta, la puc fer amb cursiva, versalita. El que no, on posa A no puc posar B. És més, no puc posar no A. I aquí passa igual. I aquest tema em sembla a mi prou greu. Però clar, deixem un col·lectiu important que malgrat ser sec i fer ciclisme, malgrat ser paralític i ser campió olímpic de bàsquet i malgrat intentar córrer les olimpiades amb pròtesi, malgrat això, òbviament és gent que està necessitada d'una participació diferent a la societat. Però establir la reforma persona discapacitada necessitat d'especial atenció, ho ens estem carregant. Però això sí, estic segur que el legislador, aquest ens eteri, quan arriba a casa seva i es treu l'americana o la xaqueta i es posen sabatilles, diu, què bé ho hem fet avui, eh? Hem fet un article estupendo. O sigui que aquest és un dret penal per fer amics, però que surt el tret per la culata. Voldria anar acabant ja, perquè això, el comptador aquest que m'he posat, uf, dos coses molt importants. Al principi els he dit que igual que quan volem fer una reforma a casa hem de saber què volem canviar i després quin pressupost tenim, però vaja, com som rics de mena no hi ha problema. Fem només què és el que volem canviar, si ho podem canviar. Llavors de vegades passa, ens ha passat a tots, que quan volem canviar el menjador dius, i si en lloc de canviar el menjador canviem el quarto de bany? Que fa temps que perd la xeta. O si en lloc de canviar el quarto de bany, que encara pot tirar una temporadeta, canviem no sé què de la galeria. Si estem posats a fer reformes, llavors fem un inventari i diem, coi, potser ja tenim necessitats més importants. Clar, jo em repeteixo i els que em coneixen sap que és una cosa que acostumo a dir sempre, el nostre dret es diu dret penal. Històricament, quan el dret penal el va fundar Feuerbach, encara durant un temps va tenir la denominació històrica de dret criminal, o sigui, dret de crims, de delictes. Però a partir del liberalisme ja és delicte de penes. Això s'explica molt bé, que és un delicte de penes. Jo que he sigut advocat molts anys, ara sortosament per tots no, tant quan anaves com a acusador com quan anaves com a defensor, si anaves com a acusador, una acusació particular, la gent no volia demanar que li expliquessis quina era l'estructura del dol, si era un delicte de resultat tallat, si era un delicte de tendència interna, no. El que volia, quan li caurà. O sigui, quina pena. I quan defensaves, era el defensor, tampoc no li interessava quines són, si és dol eventual, la diferència entre el dol eventual i la culpa conscient. Això, al senyor que tenies allà assentat, no li interessava absolutament per res. Sinó, quan em caurà? Perquè per tenir un dret de penes. Al final tot està per posar una pena. No qualsevol pena, sinó una pena. Perquè estem dins d'un tema que malgrat tot és democràtic, amb uns procediments, i exigim una sèrie de requisits. Llavors resulta dues coses. Una, que si repassem les respostes penals, després les respostes de presó tampoc són les, no són estadísticament tampoc les necessàriament més freqüents. Per encara que parlem de la batalla de les penes alternatives que hi haurien més, ja tenim moltes penes alternatives al Codi Penal. Començant per la multa, començant per les penes privatives o limitatives de drets, ja no parlo del menor, ja no parlo de les mides de seguretat, ja no parlo de les sancions, no m'agrada dir penes, a les persones jurídiques. És a dir, al final de tot, la pena de presó, la pena privativa i llibertat, fins i tot segurament no és l'estadística més freqüent. Hi ha moltes altres penes. I després els mecanismes substitutoris d'aquestes penes, les curtetes o no excessivament llargues, de pena de presó. Bé, què havíem de fer amb aquest sistema que tenim? Doncs fer un sistema d'execució de penes. I no tenim una llei d'execució de penes. Tenim només una llei general penitenciària amb el seu reglament, però no tenim una llei d'execució de penes.
Vull dir, com s'aplica una pena? Depèn de cada jutjat. Depèn de cada jutjat. Però aquesta encara és fàcil. Aquesta és fàcil. Per dir, fan un volant, va al banc, ingressa els diners... O... No hi ha el sistema d'insolvència, però d'insolvència parcial, no està, això no està regulat específicament, però vaja, més o menys la pena de multa, si més no per la tradició, ens anem en sortint. Però què passa amb les penes privatives de drets? Algú sap com es fan? Són molt importants les penes privatives de drets. Per exemple, en matèria de delictes contra la corrupció, delictes de caire econòmic, és més important la pena privativa de dret que no la pena de presó. És a dir, sense posar noms, diem només el delicte, les preferents de Bankia, per exemple, o Caixa Catalunya, perquè vegin sempre equidistància, posant un i posant els altres. Des del punt de vista d'utilitat social, que a mi posi una pena de 3-4 anys de presó i que entrin finalment a la presó, té algun sentit? El sentit que hi ha de vegades s'acosta més a la venjança, que de vegades tendim a confondre venjança i justícia, i creiem que la venjança és justícia. A part que la presó em costa diners, bastants diners. Bastants diners em costa la presó. En canvi, les penes de privació de drets, suspensió i inhabilitació, el que es puguin executar de veritat, té una funció de prevenció especial brutal. Aquella persona, aquell delicte no el tornarà a fer. Un altre potser sí, aquell no. Si té una funció inocuitzadora, que és la funció principal de la prevenció especial, formidable. I en canvi és curiós que no ens hem preocupat mai de crear una llei d'execució de penes diferent de la pena de presó. I els que estem, per exemple, jo hem acabat un projecte que ens ha durat 4 anys, estem ja a les acaballes, sobre corrupció, un dels temes que jo he proposat damunt la taula i estem acabant una sèrie d'investigacions és sobre l'execució de penes privatives de drets. A mi, un funcionari banal, portar-lo a la presó m'interessa relativament poc, m'interessa apartar-lo. M'interessa apartar-lo, jo no torni a trepitjar mai més. Però és que amb el sistema que tenim avui dia, això al registre no es connecta. I un dels últims casos que vaig portar com a advocat, no diré quin, era un delicte de corrupció, ja fa temps, i aleshores una de les persones tenia una administració de loteries. Què és, amb això ja vaig acabant, una administració de loteries. Clar, un dels delictes pel que va estar condemnat era malversació de cap dels públics. I els loters, per definició, són depositaris de cap dels públics. El que em va costar seguir l'entrellat perquè es notifiqués de l'administració de loteries la condemna d'aquest senyor. Perquè totes les condemnes que fan els tribunals van al registre central de penals i rebels i allà es queden. Les úniques que hi ha constància de la seva execució és la pena de presó, la pena de multa i després el que han de conduir, perquè això ja sabem, els jutjats oficien directament a les prefectures de trànsit. Però, per exemple, un carnet de cacera, a més, com són provincials o regionals, puc estar aquí, no tenir el carnet i puc anar a l'Aragó. No em demanen si jo estic inhabilitat. Casos reals. Un arquitecte municipal inhabilitat per un delicte urbanístic, a l'Ajuntament A pot exercir a l'Ajuntament B. Perquè l'habitació és per ser arquitecte municipal de A, no arquitecte municipal en general. Clar, això l'única forma de resoldre és mitjançant una llei d'execució de penes, que és una cosa que jo personalment vinc demanant des de fa molt temps. Si deixin per favor de canviar-me el codi penal cada 3 o 4 anys, canvis d'aquestos, i faci un codi penal molt pràctic, un sistema penal molt pràctic. I quan parlem de penes, sisplau, quan legislis sobre la matèria,
Fins ara, els articles, suposo que t'ho explicaràs després d'això, tots els canvis que hi ha hagut en tots els articles, que jo crec que no han deixat cap article sense tocar de penes, em sembla. Del 60 cap al 110, em sembla que no han deixat ni un sense tocar. Em sembla que no han deixat, crec recordar, han derogat alguns, però vull dir, em sembla que no han deixat ni un sense tocar. Algunes coses no estan malament, però no han deixat ni un sense tocar. Bé, però continuem tenint els mateixos problemes. Si el tema de les penes no és posar-les més greus o menys greus, sinó controlar la seva execució. De totes. De totes. Llavors, això no es fa. I aquesta és un dels principals, a part dels retrets que he fet, que he fet algun, que a part d'algunes anècdotes he explicat interessant, el fet de que no es reguli d'una vegada mitjançant una llei l'estatus de l'executat penal, sona malament, però és així, aquella persona que ha de complir una pena, posaré una pregunta pràctica i amb això acabo. Tenim molt clar que si una persona va a la presó, acaba la seva condemna i s'ha de rehabilitar, no? No em refereixo a la rehabilitació de l'article 25 de la Constitució, sinó a la 134 del Codi Penal. 5 anys, si no recordo malament. Algú sap si els que estan sotmesos a pena de rehabilitació o suspensió o multa es rehabiliten? Parlo de coses de tots els dies, no parlo, com sempre, no m'agrada posar exemples de coses que als professors ens agrada molt, no? Aquell article te'n recordes, no. Una cosa de tots els dies, execució de penes, que és una cosa que, més o menys, tots els que estem aquí, és una cosa que ens afecta d'alguna o altra manera. Espero que no com a subjectes passius de l'execució penal, no? I aleshores, aquests temes, que són els que realment marcarien una bona política criminal, són els que any rere any, legislatura rere legislatura, es van postergant. Es van deixar de costat. Però clar, jo comprenc que això no és una cosa que sigui molt maca, o sigui, amb això no obres telenotícies. En canvi dius, hem posat les, encara que sigui per fer polèmica, és igual, però posem les penes no sé què, i a partir d'ara no escaparà ningú. Mentida. Però vaja, però quedes, obres un telenotícies, tens titulars de la premsa, de la fi, evidentment, i de la contrària també, per dir lo bèstia que ets, vull dir, o bèstia o imprudent, depèn de la ideologia. Però, escolti, però el sistema que tenim és el correcte? Realment tenim un sistema penal que es preocupi perquè les penes siguin serioses? Hi ha una frase de Beccaria, amb el seu llibre dels delictes i de les penes, llibre que tothom coneix però molt poca gent, passa com el Quixot, però molt poca gent ha llegit, tothom el cita, però llegir poc. Té una frase per mi demolidora. El legislador ha de ser prudent a l'hora de fixar les penes, que això seria un altre tema, si per què s'ha posat aquí 4 anys de presó o una multa de 18 mesos. És un misteri, però vaja. Perquè la pena és infal·lible. La infal·libilitat de la pena. La pena s'ha de complir. Llavors, com la pena s'ha de complir, jo he d'estar molt segur, quan jo a aquell delicte li dic aquesta pena, jo com a legislador, he d'estar molt segur. I he d'estar segur també que es complirà. Perquè si no, cauríem en un dret penal merament semàntic. Sé que jo poso una pena, però aquesta pena no es complirà o es complirà malament. Molt bé, moltes gràcies per la vostra atenció.